no és un estat estancat, sinó que és un procés. Aleshores s'estan descobrint diferents indicadors biològics per mesurar el nivell d'envelliment d'una persona. Els telòmers, que serien la capa que recobreix les puntes dels cromosomes, seria un indicador bastant fiable sobre el nivell d'envelliment de les persones. I s'ha descobert que hàbits saludables com el fet d'una dieta saludable, exercici físic, no fumar, no tenir molt d'estrès, això fa que les persones envelleixin més lentament, és a dir, que es mantinguin joves més temps. I després també hi ha un estudi recent que diuen que actituds com la gentilesa o l'optimisme o l'altruisme i la solidaritat també milloren la salut dels telòmers, és a dir, que enlenteixen el procés d'envelliment.